Alguna vegada us heu preguntat com es construeix una història? De vegades pensem que calen llibres sencers, paràgrafs i més paràgrafs. Però i si us digués que amb només un grapat de paraules es pot aixecar tot un univers? En aquesta anàlisi veurem precisament això, com 5 frases, 5 línies ben senzilles, són capaços de crear un món sencer ple de vida i de significat. Doncs aquesta és la pregunta del milió, Com és possible construir un món amb només 5 frases? Pensem-lo com si fos un joc, un trencaclosques. Tenim 5 peces, 5 frases, i juntes han de formar una imatge completa. Com pot ser? Quina informació s'amaga darrere de cada paraula? Som-hi, anem a descobrir-ho plegats. I aquí les tenim, les nostres 5 pistes. A veure, Kirikou és un xiquet africà. Kirikou viu a la sabana. D'entrada semblen frases molt bàsiques, oi? Però aneu en compte, perquè veurem que cada una d'elles és com una capa de ceba, que va afregint profunditat a la història. Vinga, comencem a desxifrar aquell misteri. Vinga, per on comencem? Doncs pel principi de tot, tota bona història necessita un heroi, un protagonista. I la nostra primera pista, pam, ens el presenta sense embuts. Aquí està. Kirikou és un xiquet africà. Fixeu-vos-hi bé. En aquesta línia tan curta tenim, de cop, 3 elements clau. Primer, un nom, Kirikou. Segon, una edat aproximada. És un xiquet, no un adult. I tercer, un origen, africà. Ja està. Amb només això ja tenim el nostre heroi situat en un context gegant, tant geogràfic com cultural. D'acord, ja tenim el protagonista, Kirikou. Però on el situem? On viu? La segona pista fa una cosa molt interessant. Ens fa fer zoom. Passarem d'una idea molt general a un lloc molt més concret. La primera pista ens havia deixat aquí, Àfrica, un continent sencer. És un escenari immens, oi? Però és massa gran, massa poc definit. Una història necessita un lloc més tangible, un escenari que puguem imaginar. I llavors arriba la segona frase. Kirikou viu a la sabana. Ho veieu? És com si la càmera fes zoom. De cop la imatge es torna supernítida. Ja no estem en un lloc qualsevol d'Àfrica. No, estem a la sabana. I només amb aquesta paraula ja podem començar a imaginar-nos els paisatges, els colors càlids, potser els animals. L'escenari, de cop i volta, ja té vida pròpia. Bé, fem balanç. Tenim un heroi, Kirikou, i tenim un món, la sabana africana. Però què falta? Què és el que mou qualsevol història? Exacte, el conflicte. I per tenir un conflicte ens cal algú que s'oposi al nostre heroi, una força antagonista. I aquí entra la tercera pista. La bruixa s'anomena Karavà. Uau! Només amb la paraula bruixa tot canvia. No és una veïna, no és una dona qualsevol, és una bruixa. Aquesta paraula sola ja ens evoca perill, màgia, misteri, adversitat. El nostre conflicte ja té cara i té nom, Karavà. I aquí tenim l'essència, el nucli de la història. És un enfrontament clàssic, gairebé arquetípic. Kirikou, que és un nen, contra Karavà, que és la bruixa. És a dir, la innocència contra un poder fosc i desconegut. La vulnerabilitat contra l'amenaça. Aquesta tensió, aquesta és la base de tot el drama. Molt bé. Ja tenim personatge, món i conflicte. Però les dues últimes pistes fan un pas més enllà. Ja no parlen de què passa, sinó de des d'on s'explica. Ens parlen de l'ànima de la història, de la seva identitat cultural, defineixen la seva veu. Escolteu bé la quarta pista, perquè és molt potent. Comença dient el que no és. Aquesta cançó no és d'Europa. Això és tot una declaració d'intencions. Està recheixant una perspectiva, una mirada concreta, per poder-ne afirmar una altra. És com si dibuixés una línia a terra i digués «Nosaltres no som allà». I just després d'aquesta negació ve l'afirmació. La cinquena pista omple el buit que ha creat la quarta. Aquesta cançó és d'Àfrica. Pam! Clar i català. Després de dir no som allò, ara diu, amb orgull, som això. Aquestes dues frases juntes són clau perquè reclamen la perspectiva, la veu, la propietat cultural de la narració. Ens estan dient, atenció, aquesta és una història explicada des d'Àfrica i sobre Àfrica. I ja ho tenim. Parem un moment i pensem-hi. Amb només 5 frases hem construït els 4 pilars de qualsevol bona història. Un personatge, Kirikou. Un món, la sabana. Un conflicte, la bruixa Karavà. I una identitat, la veu africana. Increïble, oi? Tot això a partir de 5 línies que, al principi, semblaven ben poca cosa.
Això ens demostra una cosa molt potent, el poder de l'economia narrativa, que cada paraula compta, que cada frase pot ser un pilar fonamental. I ara, la pregunta queda a l'aire. Si només es tinguessin 5 frases, quin univers es podria crear? Quina història s'explicaria?